Acosta't. No tinguis pressa. Seu aquí, a la vora del foc. Sents com cau la pluja a fora? Aquest so té alguna cosa. Com si el món s'aturés una mica. Com si les històries trobessin el moment per sortir. Aquesta nit, deixa'm explicar-te'n una. Un conte a la vora del foc. Als Pirineus, entre boscos espessos i camins que no sempre porten enlloc, es parla d'uns éssers molt petits. Tan petits que milers d'ells poden cabre dins d'un simple canut de canya. Els anomenen mineirons. No juguen, no descansen, no esperen. Treballen, sempre. Diuen que poden moure muntanyes, desviar rius, ordenar pedres com si fossin grans de sorra. Tot en una sola nit. Però hi ha una cosa que no suporten. No tenir res a fer. Quan surten del canut, sempre diuen el mateix. Què farem? Què direm? I si no els dones feina, no s'aturen. Fa molts anys, a la borda del Feu, hi havia un home que guardava un canut. Sempre a prop, sempre tancat. Un dia, abans d'anar a la fira, va recordar que se l'havia deixat a casa i va enviar el seu mosso a buscar-lo. Sota el matalàs, li va dir: «Hi trobaràs un canut. Porta'l, però no l'obris, per res del món». El mosso hi va anar. Va trobar el canut. Petit, antic, silenciós. I de camí de tornada, la curiositat va ser més forta que la por. Va obrir el canut. Al principi, només un brunzit, com d'insectes, però massa a prop, massa viu. I de sobte van sortir, tots alhora, petits, inquiets, incomptables. Què farem? Què direm? El mosso no sabia què fer. Van començar a envoltar-lo, cada cop més ràpids, més insistents. Què farem? Què direm? Desesperat, va assenyalar la muntanya. Agafeu les pedres i feu-ne un tarter allà dalt. I ho van fer, sense dubtar, sense parar. En un instant, la muntanya va canviar. Quan van acabar, van tornar. Sempre tornen. Què farem? Què direm? Aquesta vegada, el mosso va reaccionar. Torneu al canut. I hi van entrar. Tots. Com si alguna cosa els estirés cap endins. Diuen que aquell home va tenir sort. Perquè no sempre hi ha una ordre a punt. No sempre hi ha una resposta. I quan els mineirons no tenen feina, no s'aturen. Davant la masia de Saverneda hi havia un prat immens, fèrtil, preciós. El seu amo era més amic del joc que de la terra. Un dia ho va apostar tot. Només es va quedar un tros. Va contractar un dallador, un home tranquil, massa tranquil. No feia res, ni al matí, ni al migdia, ni a la tarda. Fins que va dir: «Ara començo. Munta el cavall i no miris enrere». I mentre l'amo galopava, darrere seu, un soroll, com milers de mans treballant alhora. Quan es va girar, tot el prat era tallat. Perfecte. No ho havia fet sol. Mai ho fan sols. A la fira de Salàs hi havia un home amb una capsa. Petita. Sempre tancada. La destapava una mica
i les bèsties començaven a embogir. Cosses, bots, descontrol, minairons, sempre minairons, fins que un dia la capsa va caure i tot es va escapar. Diuen que aquell home no va acabar bé, perquè quan els minairons no obeeixen, ja no hi ha marxa enrere. Ara escolta, el foc, la pluja i potser, molt fluix, gairebé sense voler. Què farem? Què direm? Si algun dia trobes un canut, no l'obris, perquè potser no sabràs què manar i ells no es quedaran esperant.